Alzira ha celebrat el Mundial de Pilota, un Mundial que des de la regidoria de l'Ajuntament, conjuntament amb les delegacions de turisme, de festes i de patrimoni hem organitzat. Saps començar la gala en el Trinquet, en aquest emblemàtic escenari que tenim els alcirenys per a lluir-lo. Després passarem a lo que són els xocs, tant el xoc internacional com el xoc del frontó valencià. En el xoc internacional, la veritat és que la selecció valenciana va estar, com sempre, a l'altura. Totes i cada una de les 19 delegacions que han participat en este Mundial han estat a l'altura, però en el xoc internacional guanyar este campionat mundial la selecció valenciana. En quant a lo que és el frontó valencià, la selecció que ha guanyat este campionat mundial ha sigut la selecció del País Basc. En l'estadi de Venècia s'han reunit molts col·legis. La veritat és que ha sigut un mundial en una gran acceptació, especialment en els més menuts. Han sigut més de 8 col·legis que han desfilat cada dia des que hem estat en l'estadi de Venècia. En quant al Pérez Puig, ahir s'ha disputat el que és el handbol i també ha sigut un espectacle veure estos jugadors, especialment els holandesos en masculino i les jugadores holandeses en femenino. Pareix ser que en Holanda este estil de xoc, el handball, se utilitza i se practica moltíssim. Segons ens diuen els jugadors i jugadores holandesos, n'hi ha més fitxes federatives en el que és la Federació de la Pilota que en la Federació de Futbol. Algo que ens agrada saber perquè també el handball va practicar-se a partir d'ara en la nostra ciutat, perquè s'han construït 4 canxes en el pavelló del Pérez Puig per a que puguen albergar campionats d'Espanya i també campionats europeus. Per a finalitzar, se va fer la partida de llargues en el casc urbano, concretament en la plaça de la Generalitat, on poguérem disfrutar de la banda de tambors de la Junta de Mandats i Cofradies, que va també amenitzar el que va ser la final de la partida de llargues. Una final emocionant com ninguna. Una final on la selecció valenciana, la nostra, la dels valencians, se va alçar en el campionat del món de les llargues. A més, també la selecció valenciana en el conjunt del Mundial va resultar una altra vegada la campiona del món, com així ja ho havia aconseguit en el passat Mundial de Colòmbia. Per tant, satisfets des de la regidoria de Deports de l'organització d'este Mundial i especialment una felicitació molt agradable a eixa Federació Valenciana que se va alçar en el cínfol. Acabarem el Mundial en la gala de Cloenda que celebrarem en totes i cada una de les 19 delegacions que han estat en nosaltres, en Alzira, durant 5 dies. Entregarem els premis ben merescuts a totes i cada una de les delegacions, a tots i cada un dels campions i les campeones. Ha sigut verdaderament un mundial per a disfrutar-lo. L'hem disfrutat tots els alcirenys. L'hem disfrutat també tots els xiquets i xiquetes dels col·legis d'Alzira i de fora d'Alzira. En definitiva, un mundial que recordarem per sempre, perquè hem posat Alzira com a la capital del món de la pilota.